¡Alpeca! Bueno, ahora... Al no estar en nadie, no nos... I ara el jurat decidirà qui és la dona que farà riure al món. Si estava entre els participants! El veredicte del jurat és el següent. Excepcionalment, el jurat ha decidit que enguany no hi haurà tan sols un sol heroi guanyador. Què? Com? Però hem vist que en grup els herois han treballat molt i molt bé. Així que hem pensat que si els herois uneixen les seves forces, junts podran aconseguir la fantàstica missió de fer riure el món. Com que hem vist que entre el públic hi ha molts herois, perquè heu riut molt, us convidem a unir-vos al nostre grup. Ho podeu fer tot trucant al 888-888-888. I si no, sempre ens quedaran les pessigolles.